Hola, bonics i boniques, sóc el Tonet de Portobello i avui us vull explicar un conte. Resulta que fa molts anys en una masia hi havia un ruc que s'havia tornat molt vellet, pobret, i els seus amos ja no l'estimaven. El ruc, trist, va decidir marxar, però va dir: m'aniré cap a Altafulla i seré un músic d'Altafulla. El ruc tocava la guitarra i tocava cançons molt boniques. Tirant el seu camí i plorant de tristesa, es va trobar un gall. El gall també estava fora d'una masia i també plorava. I el ruc li va dir: per què plores, gall? I va dir: els meus amos s'han comprat un despertador i ja no els hi faig cap mena de falta. I el ruc li va dir: no ploris, gall, que per plorar no soluciona res. Per què no vens amb mi i anem cap a Altafulla? I serem músics d'Altafulla, farem música per tothom i farem a tothom superfeliç. I el gall va dir: ah, sí? I el ruc li va dir: sí, i tant. El ruc li va preguntar: toques algun instrument, gall? I el gall va dir: toco la guitarra. El ruc va dir: apa, igual que jo, podem tocar cançons i cantar junts. I el gall, tan content, va dir: vindré amb tu cap a Altafulla. Per què anaven pel camí d'Altafulla, el ruc i el gall, i es van trobar a un gatet, pobret, que plorava fora de la seva masia. I li van dir: per què plores, gatet? I va dir: els meus amos ja no m'estimen. I li van dir: per què? I diu: abans caçava moltíssimes rates aquí a la masia i ara mateix, com que m'he tornat gran, no sóc tan ràpid i no en caço tantes. I van dir: no ploris, per què no vens amb nosaltres cap a Altafulla també i t'uneixes al grup de músics d'Altafulla? Toques algun instrument, gatet? I el gatet va dir: sí, toco el baix. I va tocar tung, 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 i van tocar la mateixa cançó tots junts. I van dir: uau, podem ser un grup fabulós, anem tots cap a Altafulla. En el seu camí cap a Altafulla es van trobar a un gosset fora d'una parcel·la. I el gosset estava ben trist i plorava. Diu: els meus amos ja no m'estimen perquè sóc tan vellet que no puc protegir la masia tot sol. I van dir: no ploris, gosset, tranquil, vine amb nosaltres. Per què no vens cap a Altafulla i fem un grup? Toques algun instrument, gosset? I el gosset va dir: sí, toco la bateria. I van tocar una cançó junts. I van crear un grup. I eren un bateria, un baixista i 2 guitarres. Perfecte per fer un grup de rock. I van dir: serem el grup de rock d'Altafulla. Anem cap a Altafulla. Els 4 pobres animalons, ja contents perquè s'havien conegut i havien fet nous amics, anaven camí cap a Altafulla. Amb una masia, arribant la nit, van veure llum. Van mirar pels vidres de la finestra i van veure que hi havia una colla de lladres a dins. I van parar orella. I els lladres deien: anirem cap a Altafulla i robarem tots els músics, robarem tots els diners i robarem tots els instruments. Els animals van al·lucinar, van dir: això no és possible, hem de fer alguna cosa. Van fer un castell, igual que els castellers. Es va ficar el ruc, es va ficar el gos, es va ficar el gat i es va ficar el gall a dalt de tot. I tots junts a la vegada van fer uau, un soroll super fort. I els lladres es van espantar i van sortir: cames, ajudeu-me, cap al bosc. Els animalons es van quedar a la casa. La taula estava parada. Hi havia moltíssim menjar. S'ho van menjar tots i van quedar ben tips. I van dormir tots junts a la sala d'estar. Els lladres, però, estaven al bosc i van pensar: què és això que hem sentit? El més jove i el més valent dels lladres va dir: jo tornaré a la casa perquè haig de veure què ha passat aquí. Mentre el lladre anava del bosc cap a la casa, els animalons ja dormien, ja tenien la panxa plena. I el lladre arribà a la casa. Va entrar a les fosques. I tot així va tropeçar amb l'ase, que li va donar patades i vinga, cops de patada. Després, a les fosques, girant-se així, va tropeçar amb el gos, que li va mossegar la cama. Després va tropeçar amb el gall, que li va picar el cap. I després, just al costat de la porta on dormia el gat, va tropeçar amb ell i li va aranyar tota la carota així. El lladre va sortir corrent, va marxar cap al bosc una altra vegada i li va dir als seus companys: no vull tornar més. M'ha atacat una bruixa, hi ha una bruixa allà, perquè m'han donat patades, m'han mossegat, m'han picat el cap a la vegada i m'han aranyat la cara. Només pot ser obra d'una bruixa. I així,
que els 4 animalons, músics d'Altafulla, es van desfer d'aquests lladres dolents. I el dia següent, junts, van arribar a Altafulla, van fer el seu grup, van fer música superguai per tots els nens, totes les nenes, tots els senyors, totes les senyores, tothom que hi havia al poble. Van estar supercontents, no van plorar mai més. I van ser feliços per sempre. Vet aquí un ruc, vet aquí un gat, vet aquí un gall i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Hola, hola! El Teatret del Serrallo m'ha convidat altre cop a explicar-vos una història. I us explicaré una història d'en Gianni Rodari, que fou un mestre, escriptor, pedagog i periodista italià de qui enguany celebrem els 100 anys del seu naixement. I això és molt important, perquè en Gianni Rodari va ser una persona que es va estimar molt la imaginació. Resulta que una vegada hi havia un avi que estava llegint el seu diari i la seva neta, una nena a qui li agradaven molt els contes, igual que tots vosaltres, va anar cap a l'avi i li va dir: Avi, explica'm un conte! Oix! L'avi ja sabia quin conte explicar-li, el conte preferit d'aquella nena. I va començar. D'acord, doncs hi havia una vegada una caputxeta groga. La nena va dir: No, avi, vermella! Ah, sí. Doncs això. I la mare d'aquesta nena li va dir: Escolta, caputxeta verda! No, avi, vermella! Ah, doncs això, li va dir: Escolta'm, caputxeta negra, vés a casa de la teva tia Pascàcia i li portes aquesta pela de taronja. No, avi, no. Vés a casa de la teva àvia i porta-li una coca. Ah, sí, d'acord. Doncs ella va anar al bosc. I allà al bosc, saps què? Es va trobar una girafa. Quina girafa, avi? Un llop. Ah, sí. Un llop que li va preguntar: Quants són 6 per 8? No, avi. Un llop que li va preguntar: Caputxeta, on vas? I ella va dir: Doncs vaig a la plaça a buscar un pot de tomàquet fregit. No, avi. La nena va dir: Doncs vaig a casa de l'àvia, que està malalta, a portar-li aquesta coca. Això mateix, fillet, va dir l'avi. I llavors el cavall: Home, quin cavall, avi? Un llop. Això. Doncs li va dir: Escolta'm, doncs saps què has de fer? Has d'agafar un autobús. Agafa l'autobús número 54. Baixa a la parada de la catedral. Sí? Quan hagis baixat, vés cap a mà dreta i hi ha unes escaletes. I en aquelles escaletes trobaràs un dineret. Deixa estar les escaletes i amb aquell dineret vas a comprar-te un xiclet. Oi, avi, tot ho confons, tot ho emboliques. T'agrada, embolicar la troca? No en saps explicar històries. Però tanmateix, aquest xiclet sí que me'l podries comprar. I llavors l'avi, sabeu què va fer? Va dir: Doncs sí, vols? Té un dineret i et compres un xiclet. I allà es va quedar l'avi tan tranquil, el molt murri, tornant a llegir el diari. I qui no s'ho vulgui creure, que ho vagi a veure, que tant si és mentida com si és veritat, aquest conte s'ha acabat. Hola, soy Carmen Bueno y estoy muy contenta de colaborar con esta iniciativa del Teatret del Serrallo para llenar las casas de cuentos, ya que este año no vamos a poder disfrutar de momento de nuestra Feria del Libro, y espero que los más pequeños disfruten con el cuento que he elegido,
que es mi cuento, El osito lila, que he escrito con la colaboración de la ilustradora Nadia Romero Marchesini y de la mano de la editorial Babidibú. Este libro, aparte de entretener, también fue concebido con la idea de servir de herramienta para que padres y educadores puedan trabajar con los niños el tema de la resiliencia, que es esa capacidad que tenemos todas las personas de enfrentarnos a los problemas, resolverlos y salir reforzados de ellos. En el cuento he incluido también un apéndice donde explico qué es, explico que tiene 3 fases: la amenaza, la adaptación y el desarrollo personal fruto de ese proceso, y también os doy tips para trabajar con los niños algunos aspectos que les pueden ayudar a ser más resilientes. Yo creo que este cuento nos puede venir muy bien en estos días de confinamiento en el que niños y padres necesitamos ser resilientes, y además los psicólogos han dicho que los niños van a llevar las cosas lo bien o lo mal que lo llevemos los que vivimos con ellos. Así que yo os quiero proponer esta historia del osito lila. A ver qué pasa. Este es el osito lila. Nuestro osito vivía en las nubes, con otros ositos de colores, y allí se lo pasaba muy bien, era muy feliz. Estaba todo el día jugando, cuando tenía sueño dormía, cuando tenía hambre comía un trocito de nube, y la verdad es que no tenía ningún problema, vivía muy tranquilo. Además tenía un montón de amigos, los osos de colores, y cuando llovía y hacía sol, ellos formaban un arco iris, se cogían de las manos y subían y bajaban por ese arco iris, pero nunca llegaban a salir de él y volvían a las nubes. Pero un día de primavera, el osito lila se despistó, se resbaló y se soltó de la mano del osito que iba con él. Se cayó y se cayó y se cayó y se cayó hasta el final del arco iris. ¿Y qué hay al final del arco iris? Hay un caldero de monedas de oro. Y el osito se cayó dentro y se hizo un buen chichón en la cabeza. Cuando se recuperó del golpe, sacó la cabeza del caldero, miró. Sus amigos no estaban, el arco iris no estaba. Y estaba en medio de un bosque, tenía mucho miedo. Y se echó a llorar, porque estaba muy asustado, no sabía qué iba a hacer. Él no sabía hacer nada. Tanto lloraba que los ositos pardos que vivían en el bosque se acercaron a él. Y uno de ellos le dijo: «Deja de llorar, nosotros te vamos a ayudar». Y los ositos pardos le enseñaron a hacer todo lo que hacen los osos en el bosque para sobrevivir. Le enseñaron a pescar salmones, que para ellos era muy fácil, pero que al osito lila le costó muchos intentos, hasta que por fin pescó un pez. También le enseñaron a subirse a los árboles para encontrar miel, le enseñaron a encontrar setas, a distinguir las bayas venenosas de las que se podían comer. Y pasó el verano, pasó el otoño, y empezó a hacer mucho frío y empezó a nevar. Y el osito lila estaba muy preocupado porque no había comida y les preguntó a sus amigos: ¿y ahora qué vamos a hacer? Y ellos le contestaron: tranquilo, en invierno hibernamos en nuestra madriguera y te puedes venir. Tenemos sitio para uno más. Así que el osito lila se fue a dormir con una mamá y su cría, y allí pasó el invierno resguardado, calentito y dormido. Y cuando llegó la primavera, el osito estaba tranquilo, pero se sentía un poco melancólico porque echaba de menos a sus amigos, los osos de colores. Pensaba si tal vez no le habrían olvidado. ¿Creéis que le habían olvidado? Bueno, como en primavera todos sabemos que llueve mucho, se puso a llover, salió el sol y apareció un arco iris muy especial. Era especial porque le faltaba un color, el color lila. El osito lila se puso a saltar de alegría cuando vio que por el arco iris bajaban sus amigos, los osos de colores, y que venían a buscarle para llevarle de vuelta. Así que él
se fue con ellos con un sentimiento un poco agridulce, porque por un lado tenía muchas ganas de volver a casa, pero por otro lado se sentía muy agradecido a los osos pardos que le habían ayudado. Así que les prometió que con cada arco iris vendría de visita. Así que cuando llueve y hace sol en el bosque de los osos pardos, el osito lila baja de las nubes y les trae un trocito de nieve para merendar. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Espero que os haya gustado y que os sirva para desarrollar esa resiliencia que todos tenemos y que es muy necesaria en estos días de confinamiento. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Fa molts i molts anys, quan encara no s'havien inventat les patates fregides i ningú s'enfadava quan els nens menjaven amb les mans, Montblanc era una vila que descansava de nit i bellugava de dia. Pagesos, filadores, grangeres, ferrers, fusters i comerciants anaven de bòlit amb tota la feina que hi havia per fer. Els soldats vigilaven que ningú marxés del mercat amb més productes dels que havia pagat. Hi havia tanta activitat que les tavernes sempre estaven plenes i cada dia s'acabava tot el menjar. Un dia de primavera, d'aquells que no fa ni gaire fred ni gaire calor, va arribar un terrible drac, de panxa grossa i dents esmolades. Tenia tanta gana que es volia menjar 3 vaques, 5 porcs, 4 xais i, per postre, un parell de pollastres. Però la gent del poble s'ho havia menjat tot i no hi havia deixat res per a ell i, esclar, es va enfadar. Els 2 valents soldats que el van veure van explicar al rei que hi havia un drac, d'aquells que es mengen tots els animals. I quan ja no en queda cap, comencen a menjar-se les persones. El rei va reunir tot el poble per fer el que sempre es fa en aquests casos, un sorteig per decidir a qui s'ha de menjar el drac. Va ordenar que portessin una olla per posar-hi els noms de totes les persones i escollir-ne una a l'atzar. Però la princesa, que era la millor cuinera del regne, havia utilitzat totes les olles i totes les cassoles del palau fent els seus plats tan deliciosos. Davant d'aquesta gran adversitat, al rei no li va quedar més remei que fer el sorteig cantant. Cantem? Una plata d'enciam, ben amanida, ben amanida. Una plata d'enciam, ben amanida, amb oli i sal. Sucarem un tros de pa, per qui toqui, per qui toqui. Sucarem un tros de pa, per qui toqui anar amb el drac. I finalment, la mala sort va assenyalar la princesa. El rei, la reina i la princesa, que encara que sembli mentida, eren persones honrades, van acceptar el seu destí amb tristesa i dolor. Això sí, abans de deixar marxar la seva filla, el rei li va demanar que acabés de saltejar el saltejat d'espàrrecs amb bolets, pebrots verds i ous de guatlla que tenia mig fet. El drac no li venia de 5 minuts i un bon àpat sempre ajuda a passar el mal tràngol. La reina, sempre entregada a les arts, va anar a consolar la immensa tristesa a l'escalf de les cançons d'un vell trobador. Quan es va produir la trobada, el drac va dir que no li agradaven gens les princeses perquè tenien la sang blava i un regust de noblesa ranci insuportable. Llavors la princesa, mig contenta i mig enfadada, li va fer una oferta perquè no anés al poble a menjar-s'ho tot. Què et sembla si et preparo unes cols amb pastanaga, o unes fajoques amb bròquil, o uns pebrots escalivats? No m'agraden ni les cols, ni les fajoques, ni els pebrots, va dir el drac, amb cara de fàstic. I les maduixes i les taronges, què t'agraden, drac? Sí, m'agraden molt, va dir el drac mentre se li feia la boca aigua. Doncs et faré un gran bol de maduixes regades amb suc de taronja i un toc de canyella perquè quedis ben tip. Tracte fet! Mentre el drac esperava les maduixes, va arribar el cavaller Sant Jordi, fent-se el valent.
Prepara't, drac, que ara t'he de matar per enamorar la princesa. Doncs no et pensis que lluitant amb mi l'impressionaràs gaire, va dir el drac. No, si ja ho sé. Li vull donar una rosa de les que enamoren de veritat. I per aconseguir-ne una, s'ha de matar un drac. I que de la seva sang en surti un roser de roses vermelles. Vinga, drac, prepara't. Llavors Sant Jordi va començar a córrer darrere el drac. Entre tots dos van fer tant de rebombori que van destrossar una colla d'arbres i van despertar a tots els animals del bosc que feia la migdiada. El drac va demanar de fer una pausa perquè estava tan cansat que la llengua li arribava al terra. Mira, Sant Jordi, com que jo sóc jardiner especialista en flors aromàtiques, et podria dir com aconseguir una rosa de les que enamoren de veritat sense que m'hagis de matar. Explica't, va dir Sant Jordi, parant molta atenció. Abans de res cal cultivar un roser fins que en surtin roses vermelles. Llavors, perquè siguin de les que enamoren de veritat, només cal tirar-hi unes gotetes de sang de drac. I estàs de sort, perquè sempre porto un roser preparat per emergències com aquesta. Vinga, fes-me una punxada al dit, però vigila, que jo quan veig sang... Va avisar el drac. Tot just quan la gota de sang queia a la rosa, el drac la va veure i es va desmaiar. La princesa, en veure el drac al terra, es va indignar. T'has carregat el drac, ets un animal. No, si jo només... No és el que sembla, va intentar explicar Sant Jordi. Llavors, quan el drac va sentir l'oloreta de fruita, es va aixecar ràpidament, va agafar el bol de maduixes i es va posar a menjar. Uf, així que no l'has matat, va dir la princesa en to conciliador. No, però ho hauria fet per salvar-te, va dir Sant Jordi, tot pensant com donar-li la rosa. Això ja ho hauríem vist, trencapins, va dir el drac. Quan Sant Jordi anava a fer entrega de la rosa, la princesa es va avançar. Ara no em vindràs amb floretes i totes aquestes coses als contes, oi? No, però si jo no tinc cap rosa, va dir Sant Jordi dissimulant. I la que tens amagada a l'esquena? Ah, aquesta rosa, va dir fent el despistat. És per al drac, perquè recuperi després del mareig. Té drac. Quan es va adonar del seu error, ja era massa tard. El drac s'havia enamorat perdudament de Sant Jordi perquè li havia donat una rosa de les que enamoren de veritat i ara volia fer-li un petó d'amor. L'única sortida era escapar a cames, ajudeu-me. I així va ser com, amb una romàntica persecució, va acabar la història de Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquest conte de Sant Jordi ja s'ha acabat. Avui, la mama Oca té moltes ganes de fer un pastís amb els seus amics, el gos i el gat. Per fer un pastís necessitem uns ingredients concrets. Així que la mama Oca diu que hi posarà el sucre. Nosaltres també en tenim. El seu amic, el gos, portarà la farina. I el gat, què portarà el gat? El gat portarà els ous. Aquí també en tenim. Així doncs, amb aquests 3 ingredients, els posem a dins d'un bol i fem una massa que quedi ben compacta. I aquesta massa la posarem a dins d'un motlle com aquest que té la mama Oca. I aquest motlle anirà al forn. I mireu, la mama Oca el posa al forn i al cap d'una estona, cling! El forn ja està a punt. I ens ha vingut a veure la nostra amiga la formiga. Hola, formiga! I mireu, mireu. Uau, quin coc! Mireu com ha pujat la massa, quina pinta que té aquest coc. Té una pinta boníssima. Oh, però sabeu què? En lloc de menjar-lo només així, hi podríem ficar una decoració. Què us sembla? A veure... Mireu, el gat diu que hi posarem una mica de nata.
Quina pinta! I la mama oca diu que hi posarem melmelada de maduixa. Us agraden les maduixes? I el gos diu que hi podríem posar xocolata. Oh, que bona! Però mireu, on és el coc que acaben de fer? On és? Qui se l'ha menjat? Que te l'has menjat tu, gat? Jo no me l'he menjat, Oh, doncs qui ha sigut? Que te l'has menjat tu, gos? Jo no. Te l'has menjat tu? No. I qui se l'ha menjat, doncs? Oh, mireu, estan tots una mica preocupats aquí ara perquè han fet un pastís i no el troben. Qui se'l pot haver menjat? Vosaltres què creieu? Mireu qui se l'ha menjat! Se l'ha menjat la formiga! Formiga, home, això no es fa! Mireu que tipa que està, quina panxa que té més gran. Dona, i ara què farem sense el coc? Nosaltres que volíem menjar un pastís. I mireu com s'han quedat. La mama oca i els seus amics, el gat i el gos, s'han quedat pensant com podia haver sigut de bo el pastís que havien preparat i que s'ha menjat la formiga. I conte contat, el conte de la mama oca i el pastís s'ha acabat. Al final se las arriba. Mire, también han vingut les famílies. Hola, nens i nenes. Hola, papes i mames. M'he quedat, mira, aquí adormida, pintant el Paddington. I saps, estava pensant que m'encantaria poder viatjar. Com? Podem fer això avui? Sí, escolta'm una cosa, és veritat, avui és un dia ple de màgia i de fantasia. És el dia dels llibres i als llibres passen coses molt màgiques. Senyor Drac, però jo sola m'agradaria anar amb ells i elles. Ho podríem fer? I amb el Paddington? Sí, ho podríem fer? Doncs jo crec que si us ve de gust viatjar amb la imaginació, heu de venir amb nosaltres. Dobby? Dum! És veritat! Ja el tenim aquí, el conte, i està el Paddington! Ai, no m'ho puc creure! Doncs serà hora de començar a obrir aquest conte. Perquè el Paddington era un osset que vivia amb la seva tieta Lucy, al Perú. Fins que un dia la seva tieta Lucy va decidir que anés a Londres a viure. I allà a Londres, el Paddington era super feliç. Però clar, quan t'estimes molt amb una persona i no la veus molt, doncs la trobes a faltar. I és aquí on comença la nostra història. Paddington, quan vulguis, pot sortir, Mireu. El Paddington va anar a una botiga de Londres, una botiga d'antiguitats, a comprar aquell llibre. El mateix llibre que esteu veient vosaltres, un llibre màgic, on es poden ficar aquelles persones a qui tu estimes amb tot el teu cor. El Paddington estimava molt la seva tieta Lucy. Ara la trobareu. Al primer lloc on va anar el Paddington van ser les Tower Bridge. Mireu. Com que no està el Paddington? El teniu aquí. Hola, nois. Hola, Paddington. Ens hem ficat amb tu al conte. I estem veient aquest meravellós vaixell. Doncs ja veureu, hi ha més coses? Oh, sí! El Paddington ens ha portat al Piccadilly Circus. És una plaça on la gent allà a Londres sempre acudeix. A més,
Hi ha un munt d'autobusos vermells de 2 plantes, un munt de lletres luminoses, les veieu? Ton, tan, ton! Atenció, atenció, surt l'autobús, direcció a la catedral de Sant Paul. Corre, Paddington, me sembla que per aquí està el Paddington. A veure, que és que jo sóc tan gran. Ai, mireu! I està ben acompanyat. Jo us havia dit que aquest conte era màgic. La seva tieta Lucy, que també l'ha portat. A veure, com és aquesta catedral. Uau! Heu vist? St. Paul Cathedral. És enorme, hi ha un munt de coloms. I com no tingui cuidat el Paddington, es menjaran el seu sàndwich. Mireu el teniu d'aquí. La tieta fins i tot l'ha dit. Que vagi amb compte, que aquest pa amb melmelada, que és un dels menjars preferits del Paddington, li encanten els coloms. Així que marxen ràpidament cap a un altre lloc. És The House of Parliaments. Està el riu Tàmesis pel mig. Veieu? I hi ha vaixells. I això d'aquí, veieu? Que em tapa la cara. És el pic. Ting! Ui! Ting! Ui! Ting! Em sembla que arriba l'hora de marxar. No, ja? Diu la tieta Lucy. Veieu? Mira. Ja han arribat. Aquí. Al número 32. Al número 32 del carrer Princess Garden. El Paddington ha de marxar. La tieta ha de tornar allà a Perú. I nosaltres també hem de tornar un altre cop a la nostra casa. Però us vull explicar un secret màgic. Això que hem fet avui nosaltres amb el conte del Paddington ho podeu fer vosaltres també a casa. Segur que tindreu un munt d'històries i contes on ficar-vos. La imaginació us portarà allà on vulgueu. El veritable valor d'una joia. Un conte d'origen sefardí. Un jove va anar a casa d'un mestre per demanar-li consell i ajuda. Mestre, li va dir, no tinc ganes de fer res. Em diuen que no serveixo per estudiar, que sóc un babau i la veritat és que estic una mica perdut. El mestre, sense mirar-lo, li va dir, bé, ho sento, noi, però avui no puc ajudar-te. Precisament estic pendent d'aconseguir uns diners per pagar un deute. Potser després, si tinc temps, puc ajudar-te. Tot i que, si m'ajudes a mi, potser jo després et puc ajudar a tu. El noi el va mirar i li va dir, d'acord, mestre, però en el fons pensava que no li donava cap valor i que potser l'estava molestant. Molt bé, va continuar el mestre. Mira, agafa aquesta joia, vés al mercat i a veure què en pots aconseguir. Com t'he dit, t'he de pagar un deute i és necessari que aconsegueixis els màxims diners possibles. Però sobretot, no acceptis menys d'una moneda d'or. Vinga, vés-te'n i torna el més aviat possible. El noi va agafar la joia, va anar cap a la ciutat, va anar cap al mercat i a tothom que trobava li preguntava si volia la joia i quan li donaria per ella. Molta gent la mirava perquè era molt bonica, però quan demanava una moneda d'or, la gent marxava, se n'enreia o fins i tot li giraven la cara. Un senyor que estava assegut li va dir que eren molts diners una moneda d'or i que la gent no podria pagar això per aquesta joia. Però ell, perseverant, va continuar preguntant a tothom que es va trobar, més de 100 persones. Va trobar fins i tot un home que li donava una moneda de plata, insistint li hagués donat 2 monedes de plata. Però això no és el que necessitava. Necessitava una moneda d'or. Cansat i decebut, el noi va tornar a casa del mestre.
La veritat és que si l'hagués tingut, ell mateix li hagués ofert la moneda d'or al mestre per alliberar-lo de la seva preocupació i així poder ja tenir el seu consell i el seu suport. Mestre, li va dir quan va arribar, ho sento, però no ha estat possible aconseguir el que em demanes. M'han ofert una moneda de plata, fins i tot hagués pogut aconseguir 2 monedes de plata, però no crec que ni vostè pugui aconseguir que ningú es cregui el veritable valor d'aquesta joia. És un engany. El mestre va dir, ara has dit una cosa important. Va dir el mestre somrient. Esclar, no sabem el veritable valor d'aquesta joia, veritat? I el noi va dir, no. Doncs potser que primer, va dir el mestre, potser que primer sapiguem el veritable valor d'aquesta joia. Torna a la ciutat i busca el joier. Qui millor que ell per saber el valor d'una joia, veritat? El noi va tornar a agafar la joia i va dir, d'acord, torno a la ciutat. El mestre li va dir, digue-li al joier que voldria saber quin és el valor de la joia i que voldria saber quant t'ofereix per ella. Però, escolta'm bé, ofereixi el que t'ofereixi, no li venguis. Torna cap aquí amb la meva joia. El noi va anar cap a la ciutat, va buscar un joier. Quan el va trobar aquest, va examinar la joia per davant i per darrere amb la seva lupa, la va sospesar i al cap d'una estona li va dir, noi, digue-li al teu mestre que com que és una cosa urgent, li puc oferir 58 monedes d'or. El noi es va quedar petrificat. 58 monedes d'or? El joier li va dir, sí, bé, si no fos tan urgent, li podria donar fins i tot 70, però això sense tanta urgència. Digue-li a veure què és el que li interessa fer. El noi, molt content i emocionat, va tornar a casa del mestre i quan li va haver explicat tot, el mestre li va dir, seu. Tu, noi, ets com aquesta joia, valuós i únic. Per què deixes que l'opinió dels altres et faci perdre la confiança en tu mateix? Necessites que et valori algú que realment sàpiga quin és el teu valor i, sobretot, que tu mateix et valoris com cal. Així que valora't i estima't. I dit això, el mestre va agafar la joia, la va tornar a guardar, perquè era un record de família i no se'n volia desprendre. I conte contat, conte acabat. Que tingueu un molt bon Sant Jordi.